Avui és 27 de març de 2020, Dia Internacional del Teatre. Quadern de bitàcora del Taller Municipal de Teatre d'Alcàsser. 14è dia de confinament a causa de la pandèmia ocasionada del Covid-19. Gràcies al teatre, la situació se suporta amb molta més tranquil·litat, firmesa i serenitat d'esperit. El teatre ens permet conèixer-nos millor, traure allò millor del nostre interior, créixer com a persona humana. Persona humana? Això és una redundància. Si és persona, és humana, i si és humana, és persona. Crec que la millor característica del teatre és l'emoció. I la seva finalitat, per tant, és emocionar l'espectador. I l'espectadora? Què fem amb l'espectadora? Els autors? I les autores què? I les autores? Els autors i les autores escriuen l'obra, però som els actors. Tu, actor? Tu, actor? Però són els actors i les actrius qui els donen vida i fan que l'obra arribi al públic cada vegada d'una manera, cada representació amb emocions diferents. Quan passe tot això, t'esperem al Taller Municipal de Teatre d'Alcàsser. Però recorda, jo em quede a casa. I tu?